Benvinguts i benvingudes al nostre espai cultural de la nostra ciutat. A Santa Coloma, la cultura és vida. Jo sóc el Manel Cabello Capdevila. I jo, la Marta Torres. En el programa d'avui tenim preparat un recull dels millors moments de la nostra festa major d'estiu 2022. I també farem un repàs de què serà la nostra agenda cultural del mes d'octubre i tindrem un especial homenatge a una persona molt, molt estimada de la nostra ciutat que ens ha deixat un gran record. Per tant, comencem! Manel, podríem dir que encara estem de ressaca del que ens va deixar la gran festa major d'estiu 2022, però ressaca de la bona, eh? De la bona, de la boníssima. Sí. Tu te'n recordes com vam veure el pregó? I tant. Vam entrevistar la Núria. Vam estar amb el Martín Rueda. Cuidado. Vam veure el seguici inaugural. Vam viure i vam retransmetre en directe. Però potser va haver algú que no va tenir oportunitat de veure-ho. Doncs hem fet un remember i convidem a tothom a veure'l. Mireu. Remember me. És que avui comença la festa major de Santa Coloma del 2022. Ens veiem al 2022. I vaig dir, ens veiem al 2022. Però ara ja no estàs trist, Manel. Muchas ¿Qué tal? gracias. ¿Cómo estás? Bien, genial. ¿Contento? Pues contento, ¿no? Más que contento, porque para mí esto es algo muy especial. Gent de Santa Coloma de Gramenet, molt bona festa major i estic molt content de formar part del cartell de la vostra festa major. M'agradaria tenir la sensació que tota la ciutadania de Santa Coloma gaudeixi d'aquesta aposta que fa la ciutat per la cultura, pel talent local, pels caps de cartell, pels espectacles infantils, pels espectacles de la Violeta, que estan fets amb molt de mimo, molt de carinyo, i que tothom digui «Ole, la fiesta mayor de mi pueblo». Y pasamos por aquí para recordaros que el día 5 de septiembre vamos a estar en Santa Coloma. Tenemos muchísima ilusión de estar ahí con todas y todos vosotros, así que en nada, nos vemos. Un besito enorme. Chao. Chao. Comença la nostra festa major. Gaudim moltíssim durant aquests 4 dies de la... Soy Kiko Suna y vengo a deciros que este viernes día 2 a las 10 de la noche estoy en las fiestas mayores de Santa Coloma de Gramenet, ubicado en la Plaza del Reloj. Jo no he nascut aquí, però per mi soc de Santa Coloma. Nostra assistència. Moltes gràcies a tots. Bona festa major i visca Santa Coloma! També. Però sempre, gràcies, eternes gràcies a la gent de Santa Coloma. Marta, una abraçada, ¿no? Que nos vamos de fiesta, Marquelina. Abanibi a Boebe, Abanibi quiere decir te quiero, amor. Marta, Manel. vam acabar el pregó dient que anàvem de festa, a la festa major, evidentment. Jo vaig anar de festa, i tu? Però Però què? Tu sembla que encara hi siguis. Bueno, Manel, una ha d'anar sempre preparada, tant se val sigui de nit com de dia. Per cert, volia ensenyar-vos aquest recull d'activitats que es van fer durant el dia per famílies, pels més grans, pels més petits, música, dansa, teatre, circ, de tot. I a més comptaven amb moltes companyies a nivell local. Les voleu veure? Anem a veure-ho.
Manel, t'has adonat que al plató d'avui tenim l'exposició que es va inaugurar durant la Festa Major d'Estiu 2022 aquí a Can Cisteró? Doncs tens raó. A més, tot és d'artistes colomencs i colomenques. Sí. Igual que les entitats de tradició popular catalana. Aquí tenim els geganters, tenim els grallers, tenim els diables, tenim els castellers... Bueno, tenim un munt, que ara els veurem al següent vídeo. Però saps què? Què? Els geganters aquest any s'han atrevit a fer una desfilada de nit i amb música moderna. Saps com li han dit? Anem a collir maduixes. Manel, tant de bo que el senyor Martín Rueda et va recomanar calçat esportiu durant les festes majors 2022, perquè vam tenir para largo. Ja pots dir-ho, Martolina, mira, del Sintonitza a la plaça de la Vila, de la plaça de la Vila a la plaça del Rellotge, de la plaça del Rellotge a l'Embalat, de la... Jo què sé, una pila de música per tots els gustos, per totes les edats, jo què sé, per tots els moments, per gaudir-ne, per gaudir-ne. Vols que ballem? Mira. It's the final... Dintre vídeo! Salir de aquí, pero cada vez que lo intento algo que me avergonzaba de lo que sentía, miedo, variable, seguridad, vacía. Gracias por venir, la música en vivo, si no estáis bien, buscaremos un lugar. La felicidad
Vam anar al campionat de FIFA. Encara no he pogut parar. I l'espectacle de drons, què, tio? Va ser una passada! Sí, van haver uns actes innovadors que ens van deixar tots bocabadats. Voleu flipar? Gol! Oh, no, gol meu, tio! Doncs sí, després de veure tots aquests vídeos, podem dir que la Festa Major del 2022 ha sigut tot un èxit. Absolutament, Manel. I ara et sembla bé que fem un repàs del que tenim preparat pel mes d'octubre? Home, esclar. Mireu, aquí teniu l'agenda cultural. Ara, des del nostre programa a Santa Coloma, la cultura és vida, ens agradaria fer un reconeixement a una persona que ens ha deixat un gran record. Exactament, Manel, un gran record a nivell personal, a nivell professional, a partir d'un enorme recull d'imatges de gran qualitat a nivell artístic de la nostra ciutat. Estem parlant d'en Sergio Mas. En Sergio Mas, una persona de mirada bondadosa, humil i discret. Un protagonista silenciós de la història de Santa Coloma. Una persona que fugia de tots els focus i que fàcilment te'l trobaves en qualsevol acte de la ciutat. Amb una gran trajectòria professional com a fotògraf, en Sergio Mas va ser un dels fundadors de la CAF
I també va ser fundador d'uns dels nostres arxius fotogràfics de la ciutat més important amb la seva pàgina a Facebook Santa Coloma de Gramenet Imágenes, amb més de 18.000 seguidors. Tot a Santa Coloma, sense distincions, recordarem sempre a Sergio Mas, un home que va saber retratar la vida i sempre va tenir com a prioritat ser una bona persona. Doncs fins aquí la nostra ressaca emocional, tant de la vida com de la nostra festa major d'estiu 2022. Esperem que la propera continuem gaudint, igual o molt millor. Així és, Marta. Ens queda tot un any per endavant per poder trobar-nos, tornar-nos a gaudir, però mentrestant ens podeu seguir al nostre canal Iconograma dins del nostre programa A Santa Coloma, la cultura és vida. Fins al mes vinent. Ens veiem. Ens gaudim. Sigueu feliços.